Pues avui comencen els concerts del nostre projecte pedagògic, que és el projecte de l'Academy, on toquem grans solistes internacionals amb joves talents del país, que van ser seleccionats a una audició l'any passat, al festival de l'any passat, entre 40 candidats. Aquí tenim els millors i farem un viatge a través de músiques molt folklòriques de diferents països, en diferents instruments, tota la nit canviant d'instruments, formacions i nacionalitats. Avui comencem els concerts de l'Academy. És el primer dels concerts, d'alguna manera, més importants, no?, d'esta primera setmana. També en un format diferent, és a dir, de l'Acadèmia, que fa una setmana que estem assajant. Farem tres concerts, este és el primer, i té un format especial que els altres dos no tindran, que és que toquem en cercle. I llavors creiem que segurament el públic, pues, no, esta experiència serà com molt més inclusiva a l'hora d'escoltar el concert i ho gaudirà d'una altra forma. I la setmana que ve continuem en els concerts centrals del festival, on tornarem a estar en posta, com cada any, i també estirem a Ulldecona i a Horta de Sant Joan. La setmana que ve venen uns altres músics, tenim formacions diferents, al final a cada peça és una formació. Si més no, la diferència d'esta edició és que venen cantants, una soprano i una mezzosoprano, i bueno, no havíem provat mai de fer en cantants, no? I al final, pues, l'altre dia Laura deia, no?, que hi ha festivals al món que se basen molt en el cant i altres que es basen en la música de cambra, i d'alguna manera, pues, som exòtics perquè ho mesclem, no? Hem arribat a aquesta edició i hem pogut fer una mescla d'estos dos àmbits. Thank you.
Bueno, pues és un goig poder ser l'alcalde d'una ciutat que acollís el Delta Chamber. Quan va vindre la iniciativa no m'ho vam pensar, i donar-los les gràcies per fer territori. És un festival que va sorgir a Amposta i han apostat per fer territori, i això és d'agrair, i com som part del territori, molt contents de poder formar part. També aprofito per fer un agraïment a l'Observatori de l'Ebre per cedir-nos aquest espai magnífic. La gent que vindrà ho gaudirà per a poder celebrar aquest concert. Per part de l'Ajuntament, gràcies. Ha sigut un èxit, les entrades estan exaurides i esperem que sigui la primera de moltes.
i com a clarinetista o músic clàssic pues, és més actual i d'alguna manera a mi me fa molta alegria tocar aquesta música. Benvinguts, ja us ha saludat el meu company Pau. Jo de part meva només això, que estic molt contenta que estiguéssiu aquí, us voldria explicar una miqueta per què estem assentats així, perquè direu, aquesta gent no posa l'escenari ni posa res, però el que passa és que, com veieu, aquesta sala és quadrada, i potser alguns de vosaltres sabeu que una de les primeres pintures que es van crear en l'antiguitat, on s'observa músics de cambra tocant a un menjador, com era el normal, doncs estaven en aquest format. Estaven al mig del menjador, així com nosaltres estem, en circular, i el públic envoltant-los. I la veritat és que ens agrada molt perquè trobem que estem molt a prop. I així doncs, sou part de tot el que passa aquí al mig i ens arriba d'una altra manera. Així que per això ho hem fet. Res, explicar-vos que ara vosaltres introduïm una miqueta cada moviment. Com veieu, no és un concert estàndard que toquem totes les peces senceres, tocarem trossets. Per això jo us aniré explicant una miqueta doncs, el per què. Com sabeu, este programa es diu Arrels. I bé, perquè l'han triat, perquè farem un viatge per música d'arrels. Anirem passant per molts de països, hem començat en Bali, ara seguirem en Alemanya, amb Johann Sebastian Bach. Escoltarem l'ària de les variacions Goldberg. Potser així el més conegut serà si alguns de vosaltres heu vist El silenci dels anells, El silenci dels corderos, que arriba al lector, no? Quan anava a mitjà, amb tot allò que feia, pues sonava aquesta música. Així que té una barreja així molt bonica, però tenim aquesta referència que potser la poguéssiu situar. Jo us aconsello que no us quedéssiu aquesta àrea i quan arribéssiu a casa escoltéssiu totes les variacions Goldberg, que en són 30, però són precioses i segur que us agradaran molt. Us deixo un moment. Thank you.
Thank you.